Som una cooperativa que es dedica a l'assistència del part a casa. De fet, som de les més antigues que hi ha a Espanya. Les dones que siguin de baix risc, o sigui, que siguin sanes, que només tinguin un bebè, o sigui, bessonades no es podrien assistir, que estigui ben col·locat, o sigui, que estigui encefàlic, que estigui amb el cap per avall, i que hagi fet tot un seguiment i un control en el qual tant les analítiques com les ecografies hagin sortit normals. No. I que sigui a terme, també. Vull dir, que sigui entre la 37 i la 42 setmanes. Nosaltres som un equip de llevadores i la llevadora que estigui encarregada aquell dia doncs es desplaça al domicili. Val? Portem una maleta amb tot el material que necessitem i la parella també haurà preparat material com gasses, empapadors, tota una llista que nosaltres li donem de coses que ha de tenir preparades. Val? I llavors quan arribem el que fem és primer valorar si està de part. Fem un tacte, escoltem el batec cardíac del bebè i si tot és normal, doncs esperem. Vull dir, en part és també qüestió de molta paciència i la dona anirà dilatant fins que arribi el moment de la sortida del nadó. Ho prepararem tot, anirem tenint cura de tot el material i de que els acompanyants facin totes les tasques que han de fer i assistirem al part. Doncs acompanyar i donar suport. Tant a nivell pràctic i a nivell físic, si la dona necessita doncs, que l'agafin o que li portin escalfor fred o si vol parir a l'aigua, doncs, bueno, que estigui per totes les necessitats que tingui la dona, i també suport emocional. Nosaltres assistim unes 4 al mes, però de llevadores del part de casa aquí a Catalunya som unes 40 llevadores. Val? O sigui que bueno, cada llevadora agafa el número de parts que vol. Nosaltres més o menys agafem com una dona, una parella per llevadora al mes. O sigui, jo defenso la llibertat de la dona a triar. Tant sigui a l'hospital com sigui a casa, se li ha de respectar tant la posició que ella agafi, el que ella vulgui fer, si vol menjar o beure, si es vol bellugar, de qui vol estar acompanyada. Penso que això és un dret de la dona intrínsec, estigui on estigui. Jo penso que sí que hi ha la informació i les dones, si volen, poden estar a l'abast. El que passa és que potser encara no està molt popularitzat. S'ha popularitzat durant molts anys a la període un tipus de parts, i perquè hi hagi un canvi, ha d'haver-hi un canvi també a tots els nivells. No? Tant els professionals han d'estar convençuts de que per la dona pot ser beneficiós, com les dones també han de pensar que aquesta forma de parir també pot ser per elles. Normalment la dona ni se li ha de fer episiotomia, ni s'esguinça, ni hem de fer punts, amb la qual cosa la recuperació és que és fantàstica. També perquè penso que està al seu entorn. O sigui, encara que estic d'acord que les dones que vulguin vagin a parir a l'hospital, sí que trobo que no és el seu entorn. I a molts nivells, i us podia explicar que és a nivell immunològic, doncs la dona té defenses per casa seva, perquè viu a casa seva, tant per ella com per al nadó. Anar a un lloc que no ha estat mai, doncs per mi és un risc, perquè no ha estat mai i no té defenses per allà. I pot agafar una infecció ella o el nadó. Per exemple, un desavantatge per nosaltres, per les llevadores, seria doncs, estar de guàrdia sempre. Pràcticament estem sempre de guàrdia perquè et poden trucar en qualsevol moment. El part de baix risc, sigui a casa, sigui a l'hospital, el professional que ha d'assistir és la llevadora. Val? Perquè el metge, l'obstetra, està molt bé que hi hagin i que hi hagin als hospitals, però de fet és l'especialista quan hi ha una patologia, quan hi ha una distòsia, quan s'ha de fer un part intervingut.